Botiflers. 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 Som-hi, públic, som-hi! Avui hi ha molt públic. Sí, però algun... Sí, algun que s'ha mort ja Arriba aquí un cadàver. de l'emoció. Bona tarda, Botis. Un moment. Què Què passa? està passant aquí? No sé. Tenim un observer. Pues que per identitat. Bueno, se'ns està anant de les mans la broma amb l'estrella. Era només una cara i la cosa Ara ja té cos. sí, El pròxim dia augmentant. ja ens el trobarem. Caminant per aquí. Ens caurà una querella aviat. Ja veurem què passa, va. Bueno, va, bona tarda, Botis. Com esteu? Escolteu una cosa. Vosaltres teniu talent? Aquesta és una d'aquestes preguntes que contestar-la un mateix sempre costa. En canvi, fer-ho dels altres sembla una mica més fàcil, oi? Si mirem la definició del DIEC, hi trobarem que talent és una especial aptitud intel·lectual, capacitat natural o adquirida per a certes coses. Per exemple, hi ha qui té talent per la música, com el padre Juan Antonio, pels estudis, pels esports, per memoritzar segons quines coses, per imitar, per fer trucs de màgia, per cuinar, per robar. Sí, aquí n'hi ha molta de Cervera de gent talentosa, sobretot d'aquests últims. Sí, sí. És a dir, una combinació d'intel·ligència, aptituds, coneixements i habilitats per dur a terme una activitat. Doncs bé, el nou equip de govern, encapçalat per un jove de 27 anys, ha dit que cal fer alguna cosa pel jovent a Cervera i ajudar-los a trobar oportunitats laborals Sí, i d'estudis. Molt bé. Fins aquí bé. És a dir, retenir-los aquí perquè no fotin al camp. Llegim textualment. La Paeria vol conèixer les inquietuds, les necessitats i la formació dels joves del municipi que marxen a estudiar fora i, a la vegada, poder-los recomanar a les empreses que busquen el seu perfil, amb la finalitat de retenir el talent local a Cervera. I bueno, doncs ja han començat amb una petita enquesta penjada a les xarxes socials, a la pàgina web de la Paeria, si entreu hi ha un banner que és molt fàcil, i vull pensar que també s'ha fet arribar a llocs així freqüentats per jovent, no? No sé, als pubs, als instituts, conservatori, pavellons, camp de futbol, piscina... Bueno, cau? El cau també podria haver arribat. Mira, com que els tindrem aviat, els hi podrem Els preguntar. preguntarem. Cert. Bueno, Alba, tu que encara entres dintre d'aquesta forquilla, 16 a 35 anys, això t'havies Amb aquest enterat? col·lectiu. Jo us podria dir que hem arribat per tots els grups de WhatsApp, per tot arreu, correu, Twitter, Instagram, però no. No t'has enterat. Hi ha primera notícia d'això No que sabia esteu res d'aquesta explicant. enquesta al jovent de Cervera. Res. Bueno, a Res. vegades... Clar, penso, si has d'entrar expressament a la pàgina de la Paeria i està, potser, suposadament, en altres espais de Cervera que potser jo no he freqüentat, no, primera notícia. O sigui, aquí està fallant alguna cosa. Està fallant la difusió, no? Sí, O segurament, els canals, sí. no? Els canals. És que encara no ha sortit la nova revista de Paeria. Llavors, suposo que allà hi anirà, m'imagino, perquè ja si no ho fiquen al buzoneo ja no sé què farem. Bé, com hem dit abans, l'objectiu d'aquesta enquesta és descobrir el talent dels joves de Cervera i així ajudar-los amb oportunitats laborals. Però oportunitats d'habitatge Això seria va una interessant. mica lligat. Sí. Si es vol retenir el jovent a Cervera, també seria lògic oferir pisos bé de preu perquè no només treballin aquí, sinó que també hi facin vida. Fa uns anys, si us recordeu, al final del carrer Major es van construir uns pisos, Cal Codina, destinats a joves. Si no recordo malament, el contracte era màxim de 5 anys, temps que tenies per trobar alguna altra cosa. Doncs bé, amb els anys les condicions han anat canviant, però l'administració no ha informat els veïns i allò s'ha convertit en un punt molt fosc, molt conflictiu, on els drets i els deures de la gent que viu allà no queden gens clars. Només que passegeu uns dies per allà ho veureu. Doncs suposem que tot això ho gestiona aquesta oficina municipal d'habitatge que des del 2006 ofereix informació de tots els ajuts que hi ha en matèria d'habitatge i gestiona els pisos socials de la ciutat. Bé, tornem amb aquesta enquesta del talent, perquè això d'habitatge no sé si ho solucionarem. Per donar-li un punt d'humor, per això estem aquí, i aportar solucions, perquè també és del que es tracta, no només de criticar, amb aquest problema que sembla que està damunt de la taula de la Paeria. Des d'aquí, des d'aquest humil estudi regentat per 4 joves, perquè encara som joves. Encara som joves. Tu i jo sortim de la forquilla, Sí. però encara som joves. Encara ens considerem.
Esperit. Esperit. Proposem que la paeria organitzi un Got Talent Cerverí. Benvinguts i benvingudes al Got Talent Cervera! Pels qui no em conegueu, soc en Jordi Camaco, que aquests dels Botiflers feia moltes temporades que no em convidaven. Una temporada. Alguns programes, no? Ha passat molt temps i la veritat és que us trobava a faltar. Moltes gràcies per donar-me aquesta oportunitat, perquè jo també sóc jove. Vinga, va, que si això surt bé ho ampliarem a tota la comarca. Fuck you, Targa. Però per ser el primer cop preferim fer-ho una mica més local. Molta música, Sí, no pare, Busquem joves talentosos que reuneixin una sèrie d'habilitats per aportar tot el que saben a la ciutat. Hi haurà diverses categories, apunteu-vos allà on us vagi millor, allà on pugueu donar el millor de vosaltres mateixos. En primer lloc, busquem un jove amb talent, cívic. algú que tingui la fórmula magistral perquè tots els ciutadans d'aquest puto poble reciclin bé d'una vegada i no tirin la merda a qualsevol cantonada. Aquest jove amb talent també hauria de trobar la manera de multar els que no ho facin bé. La segona categoria seria trobar algú amb talent Urbanístic. capaç d'acabar obres el més aviat possible i de construir places d'aparcament. Molt necessari. Interessant. I en tercer lloc, busquem un jove amb talent Laboral. per pensar en diferents feines de servei comunitari perquè tots aquests espècimens que tenim últimament als carrers facin alguna cosa de profit. Podar arbres, netejar parets, arreglar mobiliari urbà, pintar gronxadors... Vinga, va, que això ho pot fer tothom, Súbelo! T'animant, I la quarta i última categoria on es podrien presentar seria algú amb talent... Lingüístic. Aquest hauria de trobar també la solució màgica perquè els adolescents deixin de dir d'una vegada en plan tipo bro a cada frase que pronunciïn. Gran concurs, Gran concurs, i tant de bo funcioni trobar algú amb tots aquests talents. I jo proposo, a més, que el guanyador d'aquest concurs, Got Talent Cerverí, s'emporti l'ovació. Hi ha d'haver un premi, aquí, Jordi Camacussó. Hi ha d'haver un premi. I tant que sí que el tindrem, una panera com l'altra vegada, com a mínim. A part de la panera, una ovació de bona part de la població cerverina i, a més, li farem un monument al mig de la plaça Universitat amb una placa que hi dirà dedicat al jove amb més talent de Cervera que ha sigut capaç de resoldre problemes més ràpid que els últims 8 anys de govern municipal. Uau. Benvinguts, això és Botiflers. Bravo. Top programa, Vinga, va, continuem amb la mateixa musiqueta. Ah, no, fem un canvi aquí, molt bé. Està. Després d'aquest superconcurs que hem fet ara, encarem el segon programa de la temporada ben motivats. Avui tenim la sort que si ens agafa un cobriment a mig programa a lo Manel Vidal, us en recordeu? O a l'Ostrell. O a l'Ostrell. que ja és d'aquí. Home, l'Ostrell treballa molt. Potser... O treballa, no ho sabem. Això? Jo no sé com ho fa tot, però bé. Tindrem aquí dues infermeres a l'estudi per a reanimar-nos, així tots tranquils, com que no hem sopat i això. No, Qui sap què pot passar. Què pot passar? D'aquí res parlarem amb elles sobre l'RSP. Ara us explicarem el que és, no us impacienteu, que no us queixeu tant quan els familiars de la sanitat, quan estem allà els dinars de Nadal, comencen a desglossar sigles que no acabem d'entendre i no enteneu la meitat de la missa. He sentit missa? Oh. Hola, Albano, ja? Què sortirà cada programa d'aquesta temporada? Sí, 2 de 2 ja. Després de la cancioncita de l'altre dia, ja em torneu a reclamar? Molt bé, ho vas fer molt bé, Sí. Però molt. La noche entera va ser brutal. boníssim. Brutal. Boníssim. Porto una proposta. Al final podríem canviar el nom del podcast de Botiflers a Feligrés. També, també. Jo crec que
Bé, Ho ho estudiarem. apuntem, Sí, ho apuntem. sí. Agafem suggerències, gràcies, padre Juan Antonio, se'n pot anar a casa. Ho recollim. Ho recollim? Sí. Ho apuntem i ja en parlarem. Bé, avui, parlant de parlar, també parlarem de la batalla de l'Ebre durant la Guerra Civil i amb algunes recomanacions de llocs per visitar sobre aquest episodi. Farem servei públic perquè pugueu ocupar doncs, el cap de setmana. Ben fet. Ho acabarem d'amanir tot plegat i si hi ha temps amb la nostra secció més poc prolífica per fer-ne un bon mandongo. Si és que la podem Sí, fer. és que la podem fer, si no quedarà pendent. I volem repassar alguns continguts d'actualitat que hauríeu de saber per anar per la vida com Déu mane, butis. Padre, calladet, o farà algun disbarat i m'haurà d'acabar confessant. En fi, som els de sempre, el Robert, que encara no està mentalitzat per encarar el canvi d'hora. És veritat que és aquest cap de és setmana. aquest diumenge, Sí. El Roger, que aquesta setmana va poder entrevistar el Paencap. Epa! A altes hores, Què vol dir altes A hores? altes hores de la nit, Vull dir, eren les 8, Sí. Bueno, escolta, perquè els que Ara tenim és més crios, tard, això... Ara és més tard, de les 8. Sí, no, pencaire. Molt bé, Tot molt bé. ple de plantes, el despatx. Sí o no? Sí, o sigui, és com ha traslladat el seu jardí dins del despatx. I les flors? Tens les flors del balcó, després les de dintre del despatx. És una selva, allò. En fi. Quan es mor algú, que se li regala una flor, També, no? eh? Això ho va dir el primer dia de ser alcalde, va dir això. La primera mesura, La primera no? mesura que va... Sí, que les agafa el despatx. No, o no? No, les compren. compren. Bueno, en tot cas, a la propera revista Segarra. Molt bé. D'acord, la cunya. estarem a la White. La Núria, que un any més torna a estar impactada per veure els llums de Nadal abans de menjar cap castanya. No, llums de Nadal i sandàlies. O sigui, la gent va amb sandàlies encara, que no les ha guardat, i hi ha llums de Nadal. Ens comencem a trobar aquestes barreges. Estem Sí, aquí. les barreges molt heavies. I jo, que sóc l'Alba, que estic esperant poder provar la brana que ha instal·lat la paeria. Ho heu vist o no a Sí. l'Instagram? L'hem vist. Aquesta brana. Jo no l'he vist El en tros directe. de brana. No l'he vist en directe, Esperem però... a veure-la en directe i jutgem. Sí. Perquè, clar, El que sembla la foto... Jo hi he anat. Avui he anat a mirar, a veure què tal. He fet la volta de reconeixement i hi ha un trosset, diguem, de brana, no?, per 4 o 5 escales que tu puges, però llavors has de creuar, diguem, a l'altra banda perquè no continua la brana, diguem, acaba allà, llavors has de caminar per sobre de l'escala, així en plan com els cangrejos, saps, com els crancs, així de costat, clac, i llavors agafar-te a la barana i anar pujant. Clar, jo, per una persona com nosaltres, pues no passa res, que tampoc la faríem anar, la brana, però per qui l'ha de fer anar, jo no sé si és el millor sistema. Una gincama, una mica per la gent amb mobilitat reduïda, no? Una classe de... Una mica d'emoció. per la foto que hem penjat, vas a una barana Clar. molt curta. I dius, Sí. bueno, vale, molt bé. No? Que avui Clar, us he dit... i ho venen com... La gran Hem barana. instal·lat la barana i ho comptes i són 5 graons. Sí. Però bé, Castany. jo tinc ganes de veure-ho en directe. Esperem una miqueta. Vinga, va, arrenquem-ho? Sí. Som-hi. Va. Baby, can you move around the rhythm so we can get with and jump around? Get us a rock and roll round. Down, down, body, body, coming with a super hottie. Let's go. So hell no, baby, can you move around the rhythm? 'Cause you know I'm living in the fast lane. Speed up, it ain't no need. Just turn up all the beams when I come up on the scene. Sóc un podrit en un lloc avorrit, maquino atordit rere d'un menir. Poc enric la realitat, falta honestedat, estic en captivitat, dissociant la veritat, però tu tranquil. El passat 16 d'octubre es va celebrar el Dia Mundial de la Reanimació Cardiopulmonar. Aquí a Cervera, ara ens ho explicaran, potser es van organitzar una sèrie d'activitats al Casal Cívic, entre altres coses per conscienciar la població sobre com poder ajudar a salvar alguna vida. En volíem parlar una mica de tot plegat i hem pensat que portar dues professionals del món de la infermeria, actualment vinculades també a l'educació, seria molt bona idea. Així que avui tenim a l'estudi a la Maria i a la Laia. Benvingudes a Botiflers. Gràcies. I gràcies per venir aquí a aquestes hores, perquè ho expliquem-ho. Ara mateix són les 9 de la nit. Sí. És molt tard i us agraïm molt que sigueu aquí. A vosaltres per convidar-nos. Molt bé. No heu vingut soles, és vostre, eh? Sí, és nostre. És vostre. Han vingut 3, eh? Molt bé. Abans de començar, abans que ens comenceu a explicar què és tot això de l'RSP, el lema, no? El lema era tots els ciutadans del món poden salvar una vida. Aquest era el lema. Aquest era el lema que va triar el Consell Català de la Resuscitació per aquest any. El Consell Català de la Resuscitació. Sí? Tothom pot salvar una vida, Maria? Sí, tothom pot i a més jo afegiria que tothom ha de salvar una Ha de. vida. I com a ciutadans, no? Hauríem de tenir
l'obligació moral de, si ens trobem en una situació així, saber què fer. I és el que us venim a explicar avui. Endavant, tots tres aquí. Sí, Endavant, sí. endavant. Bueno, primer, una mica de dades, no? Sí, perquè, sí. perquè pensem que és important que tothom ho sàpigui. A Catalunya hi ha de 8 a 10 aturades cardiorrespiratòries en un dia. Per tant, doncs aquí som 5, no? És gent, no? 8 persones al dia. Sí. I bueno, està demostrat que si en els primers 10 minuts no es fa res davant d'aquesta aturada cardiorrespiratòria, aquella persona té nules o gairebé nules probabilitats de sortir-se'n o de sortir-se'n amb unes condicions de vida, no? Pues que les seqüeles siguin les mínimes possibles. Penseu que el temps estimat d'arribada d'una ambulància, i més en aquest territori, que els recursos són els que són, no? Barcelona té una ambulància a cada barri, aquí pues, tenim les que tenim, el temps d'arribada pues, serà 5-10 minuts o fins i tot més. Clar, si ningú està fent res aquells 10 primers minuts, pues, ja ho hem dit, no? Aquella persona, les probabilitats seran pèssimes. Jo me'n vaig donar compte de que... Jo ja ho sabia, que era important. Vull dir, quan vaig estudiar infermeria vaig pensar, ostres, que important seria que tota la població tingués clar què fer en aquests casos. Però ho vaig veure clar amb una situació personal que vaig tenir. Això era un 1 d'agost, amb un tren que anava de Barcelona cap a Lleida. Un 1 d'agost, clar, penseu, comencem vacances i el tren anava, no sé, les persones que anem allà, 500, 1.000 persones, no sé, molta gent. I, ja sortim de Tarragona i per l'altaveu sona la tin, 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 tin. Sí. Algun sanitari pot anar al vagó número 16 i dic, ostres. Tu estàs estudiant? No, ja havia acabat. Ja havia acabat. Sí, ja havia acabat, estava al món laboral. I dic, doncs anem cap allà, no? A veure què passa. Jo i una doctora vam aparèixer. I, la senyora encara estava conscient, ens estava parlant, però, veiem que la situació estava... era xunga, no? Estava malament, però ens van dir que el tren no podia parar fins a Lleida, ja. Bé, al final la senyora es va acabar parant, no? Es va acabar aturant i, clar, jo vaig dir al personal de Renfe, teniu un DEA? No sé, teniu algun material... I em van portar una caixa de tirites. I vaig dir, vale, és igual. Vaig dir, teniu formació per fer RCP? No ens han explicat res. No tenim formació en RCP. Vaig dir, vale, però som-hi. No? Vam començar jo i la doctora a reanimar amb aquella dona i he dit que hi havia 500 o 1.000 persones al tren, doncs ningú es va aixecar a intentar ajudar, a fer alguna cosa. O sigui, vam estar un quart d'hora, jo i la doctora, allà fent RCP, que dius, vale, però de 1.000 persones no em crec que ningú tingui formació, ningú tingui la valentia de venir aquí i dius, cal un cop de mà. Valentia, no? És que fa... Sí. Però formació també, potser si la gent té formació s'atreviria més a actuar en aquests casos. Pels que no heu fet mai RCP és molt cansat fer RCP i per tant requereix de diverses persones que es vagin tornant per realitzar la maniobra eficientment. Ja vaig veure clar, no? I dir, aquí hem de fer alguna cosa. Com a societat tenim un deure de, no sé si a les escoles, no sé si als instituts, no sé si organitzar cursos així, que s'apunti qui vulgui. A les empreses, per exemple, empreses que treballen 500 persones, hi ha molts números que algú visqui una situació que requereix de RCP, per exemple. I allà va ser com, tenim molta feina a fer. Penso la Renfe, perdó per dir noms, però la Renfe, una gran empresa, sabeu que no podeu aturar el tren allà on vulgueu, formeu el personal, no? Bàsicament perquè el personal sanitari també ens agradaria que si ens passés algú sapigués actuar. Correcte. Perquè clar, en aquell tren eren 2 sanitaris, però si no hi ha cap sanitari en aquell tren, ningú hagués fet res. Ho hagués sigut jo, algú hagués fet alguna cosa? No? Vull dir, planteges i dius, tenim molta feina. Va sobreviure la senyora? No, malauradament no. Però bé, clar, vau fer molta feina, vull dir que es va intentar de totes. Sí, es va intentar, però no. Per tant, curset de primers auxilis... Curset, jo penso que hi ha una assignatura obligatòria a les escoles. O sigui, no només curset allò optatiu, no? Nosaltres, una mica la idea seria que es treballés de forma transversal a tota l'educació formal i fins i tot no formal. I ja no sé si a mode d'assignatura o fins i tot podríem dir des dels propis valors, perquè al final és una qüestió de valors. Ara us explicarem com es realitza l'RCP, no té cap complicació, és senzillament la voluntat d'observar com es fa
i ficar-t'hi a fer-la. Sí. Perquè jo us volia preguntar, potser ho direu ara, com podem saber que aquella persona necessita un RCP? És a dir, com Ara, podem detectar que el que ens cal fer és la maniobra i que no tingui algun altre tipus de problema? És molt Ara, senzill. Sí, ja explicarem perquè ja veureu que és com molt senzill per a que tothom ho sàpiga fer. Al final, també els sanitaris, quan passa això en un hospital, l'esquema que hem de seguir, o l'algoritme que diem, és super senzill, perquè en aquestes situacions estàs col·lapsat, estàs nerviós, i ha de ser com algo molt bàsic, clar. molt clar. Vale? Mira, Llavors aquesta, hi ha com una cadena de supervivència que es diu que són com els 4 passos. Identificar l'aturada, demanar ajuda, perquè si no avises al 112 no vindrà ningú a ajudar-te i per tant aquella persona no se'n sortirà. Començar l'RCP el més aviat possible i anar a buscar un DEA si és que sabem que n'hi ha una a prop. un DEA és un desfibrilador. Sí, un desfibrilador. Vale? També aquí venim a que la gent perdi la por a utilitzar-los. O sigui, Però com es fa això? O sigui, Com perquè es fa? clar, hi ha els DEA aquests que estan allà amb Al una carrer. capsa i llavors què has de fer Mira, per si us sembla, treure'l? podem començar des del principi. Sí, per ordre. Un pas de l'algoritme. Vale. Si us sembla, podem començar pel jo fico aquí principi. i la Laia us va explicant. d'acord. Vale, perfecte. El primer pas... Podem treure la cara Sí, Sí, perquè puguem maniobrar millor. El volem... El volem viu. I bé, i sa. Bé, el primer que s'ha de fer, com us ha dit la Maria, és identificar l'aturada. I és molt senzill. Només hem de fer 2 coses. Primer, mirar si està conscient. Sí? Per fer-ho... Ramon! Ramon no ens contesta. Està inconscient. Sí? El segon que hem de fer és mirar si respira. Sí? Com mirem que Fer-ho només respira? hem de... Bueno, nosaltres diem, així de forma bàsica, ficar la visera, no? Fer aquesta per extensió. Però Que la via ho aèria, expliqui la sí, Laia. Ho has Ai, explicat perdó. tu, així se sentirà millor, sí? Això ho hem ensejat, No passa res, no passa res. Obrim la via aèria, aixequem el mentó, més que res per facilitar l'entrada d'aire, vale? Mentre fem la maniobra, i també per valorar bé l'aire. Escoltem si respira, si sentim sorolls, si notem l'alè, quan respirem notem una mica l'alè, i observem, com veieu la Maria està observant el tòrax, per veure si hi ha moviments, si puja i baixa. No respira, està inconscient i no respira. Aturada cardiorrespiratòria. Ja tenim el diagnòstic, molt senzill. Sí? Un cop hem identificat l'aturada, el que farem serà trucar al 112, hem d'avisar. La Maria truca al 112 i deixa el telèfon amb mans lliures, perquè necessitem les mans, perquè hem dit que el més important és començar el més aviat possible. La maniobra. Bona idea. La maniobra. Per tant, abans de començar la maniobra, retirarem la roba. Aquí nosaltres ho fem molt fàcil i reconeixem que és una part complicada. No Està fora el tio, Evidentment, sí, clar, aquí és fàcil perquè només es treu una cremallera. Penseu que les persones que tenim pits també portem sostenidors, la majoria de nosaltres, molts d'ells amb aros, amb coses rígides que ens dificulten la maniobra. Per tant, hem d'intentar treure tot el que porti el pacient i, evidentment, és una prioritat vital. Si convé, ho tallem o com sigui. Sí. Molt bé, un cop tenim el tòrax descobert, identifiquem el lloc on hem de col·locar les mans. La nostra mà dominant serà la primera que col·locarem i la col·locarem entre els mugrons, senzillament. A l'esternón farem una creu entre l'esternón i els 2 mugrons del pit. I el Dominant panxell, vol dir, perdó, la la mà que utilitzem, hàbil, sí. la mà. La mà, sí. dreta o esquerra, d'acord. Sí. Amb el panxell de la mà el col·locarem a l'esternón com el té la Maria, de la mà dominant, i col·locarem l'altra mà per sobre entrellaçada. Bé, aquí l'únic que hem de fer és comprimir el tòrax. Tenim uns 5-6 centímetres. Comprimir el tòrax el que puguem. Sí? Per fer-ho requereix molt força. fort, Molt fort. Ficant tot el pes al damunt i... I de la forma més perpendicular possible al tòrax, perquè nosaltres el que volem és que sigui el cor el que bategui, no els pulmons que tenim al costat del cor. D'acord? Bé, això ho hem de fer a un ritme d'unes 120 pulsacions per minut. I quin ritme és? I amb la Maria, quan Maria, pots parar, pots explicar? Que la Maria a Laia està dreta, el pacient, si estigués al terra estirat, la Maria ara estaria... De genolls. De genolls és la posició i totalment damunt del pacient de forma perpendicular amb les mans estirades. Com hem dit, el ritme de entre 100 i 120 pulsacions per minut. I amb la Maria dèiem, com ho podem explicar? Bueno, doncs podem explicar que si ets boomer pots cantar la Macarena, que seria el ritme El ritme de la cançó. El ritme de la cançó, però tenim altres, una mica disco, la Stayin' Alive dels Vigis. Però això ho dieu altres o és un argot? És el ritme que toca. Es diu així, El fet de cantar, bé, com a sanitaris potser no cantem, en aquest cas la Maria el tren potser va haver de cantar molt, perquè també és una tècnica que ens ajuda a desconnectar del cansament i a desconnectar del dolor i a mantenir el ritme. I dic dolor perquè quan has fet RCP
acabes adolorida Adolorida. tot el cos, val? Perquè a part de l'adrenalina que cansa moltíssim. Llavors això t'ajuda a desconnectar. També si sou cinèfils podeu cantar la marxa de Star Wars. Tum, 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 també va al ritme. Vale? O la Crazy in Love de la Beyoncé. Sou més de la seva generació, que ja no és la meva, tampoc. Ja estic al vostre... He de dir, per això que potser al moment el que surt més ràpid és la Macarena. Sí. No? Sí. I també ja ho havia sentit, Sí, que aquest era el ritme, Sí, i potser, mira, tots anem cap aquí a cantar-ho. Molt bé, un cop... de totes maneres, tot això que ara nosaltres us expliquem, hem de tindre en compte que la Maria ha trucat al 112. Sí, ho està fent. I ha ficat el mans lliures. Llavors nosaltres, mentre estem fent el massatge cardíac, estem parlant amb el 112. I què tenim al 112? El que ens preguntin. El que ens pregunti el 112. Evidentment, el més important és què ha passat? Hi ha una persona amb una aturada cardiorrespiratòria i ens dirà, està conscient? No, respira, no, aturada. I on som? Perquè el que volem és una ambulància el més aviat possible. Sí, clar. D'acord? Aquestes són com les dues coses principals, que és la d'identificar l'aturada i l'ambulància. I a partir d'aquí ens demanant tota la informació que necessitem. D'acord? El que necessiten ells. Bé, com us ha explicat la Maria, al tren no hi havia EDESA, però sabeu que Cervera és una de les ciutats més cardioprotegides de Catalunya? Ah, sí. Hi ha una paeria. Hi ha molts d'ESAs sí? per tot Cervera. De fet, s'ha invertit força diners en aquest aspecte. Teniu d'ESAs a totes les farmàcies, teniu d'ESA a la plaça Major, al pavelló, a la piscina, al Teatre de la Passió. Com és que dius de Salaia, perdona? Bueno, sí. Dic d'ESA perquè és semiautomàtic. O sigui, és desfibrilador automàtic o desfibrilador semiautomàtic. D'acord. Els desfibriladors que tenim a la població en aquest cas són semiautomàtics. Això vol dir que, ara us ho explicarem, no heu de patir o no ha de fer por a la població utilitzar-lo, perquè el propi desfibrilador ens indica tots els passos. No actuarà mai si nosaltres no ho diem. No és automàtic, vale? És semiautomàtic. Ah, d'acord. D'acord? Per tant, no tenim cap, a nosaltres no ens suposa cap perill utilitzar un desfibrilador. Sí? Quan parlem de desfibrilador, què us imagineu? Què fa això? Jo m'imaginava lo de les pel·lis, les planxes aquelles, i van saltant, no? Com si fossin peixos. Tots. Però sabeu que les pel·lícules és ficció. Ja, sí. No us cregueu mai el que surt a les pel·lícules, per favor. Val? No, el desfibrilador, evidentment, és una descàrrega elèctrica, però no és tan impressionant com ens diu les pel·lícules. De totes maneres, té una mica de perill. Per això és semiautomàtic. Perquè primer, abans de fer aquesta descàrrega, m'avisarà i seré jo qui l'autoritzaré, tenint en compte que no l'estic tocant ni jo ni ningú de la vora. Vale? Si us sembla, nosaltres hem portat aquí un simulador i podem fer una petita prova perquè vegueu, vale? Escoltem el que ens indica el propi desfibrilador. Vale? Mentre no ens quedem sense llum, Sí. Cap Perquè problema. després, o sigui, aquestes caixes que hi ha pel carrer, nosaltres podem anar allà i obrir-les i Està obert. traiem aquest aparell o similar. Sí, D'acord. sí, es poden obrir fàcilment. És com una maleteta. A dintre hi ha una maleteta, l'únic que heu de fer és obrir, treure la maleteta i anar corrents allà on us hagin demanat el DESA. Vale? Evidentment, a les farmàcies, probablement, el personal que hi treballi té una mínima formació al respecte i, per tant, és de molta ajuda. Per això és molt interessant i crec que és un dels primers llocs on es va instal·lar. Sí? I us heu quedat parades de que n'hi hagi tants a Cervera? És que és notícia. Però O sigui, això- que botiflers no us n'hagueu enterat. No, això ho va fer fer el Royes, quan va anar el Royes, i llavors va guanyar algun premi de ciutat cardioprotegida o no sé què, jo recordo alguna cosa així. Sí, van guanyar algun premi. Sí, senyor. I cada any s'ha anat augmentant aquesta dotació de DESAs. Però això, diguem, ho pot fer qualsevol? Qualsevol. Ho ha de fer. En quin punt has d'anar a buscar això? Perquè, clar, només si tu diu el 112, el 112 mana, com va? No. De fet, un cop identifico una aturada cardiorrespiratòria, si tinc 25 persones a la vora, ja li dic a una que vagi a buscar un DESA. Vale. I jo vaig fent. I, claro, i després, i evidentment, com més persones millor, perquè, com hem dit, cansa molt i, per tant, clar, si no és efectiva l'RCP no té sentit, només em cansaré jo. Sí, llavors, quan jo em canso, quan veig que no tinc força suficient, doncs és anar-nos tornant amb la resta de persones. Però si estàs sol, baix cap concepte, marxa. Baix cap concepte, marxar. Vale, perfecte. Trucar 112 i iniciar RCP. A no ser que tinguis un DEA a 1 minut. Bueno, clar. Vale. És a dir, si vius a damunt de la farmàcia, Ves a la farmàcia. Sí, vale, Sí. Sí, o a no ser que siguis un infant que no puguis fer o que siguis una persona molt gran que et veguis incapacitada de ficar-te de genolls al terra remar una persona. Molt bé. Perquè no serviria de res. Val. Doncs provem-lo. Mireu, el DESA.
té dos pegatines i a les mateixes pegatines, Maria, ensenya-ho a la càmera, ja indica, hi ha un dibuix i t'indica on l'has de col·locar, d'acord? El cor el tenim al costat esquerre del nostre cos, el tindríem localitzat aquí, i el que busquem és una descàrrega en diagonal d'aquesta placa que es col·loca aquí, en aquesta que es col·loca aquí, i aquí al mig és on tenim el cor, d'acord? Per tant, en principi, la descàrrega va d'aquí a aquí, d'acord? Vinga, col·loquem les plaques, les enxufem i engeguem. Analizando el ritmo cardíaco. Molt bé, ara el que fa aquest DESA... No toque al paciente. Ens diu que- Análisis interrumpido. Vale, bueno, ara perquè... No toque al paciente. Ara l'analitza. Analitza el ritme cardíac. No tots els ritmes cardíacs són desfibrilables, però tampoc cal que hi entrem. El DESA ens indica si realment és desfibrilable o no. Ara ens diu no el toquis, no l'alteris, perquè jo vull veure què està passant. Se recomienda dar una descarga. Sí, es Se carga el desfibrilable. aparato. Se carrega l'aparell. Manténgase alejado del paciente. Un cop fem això, hi ha un gest Dé una universal. descarga ahora. Pulse el botón naranja ahora. Bé, un cop, abans de apretem, ens assegurem. Dio una descarga. Aba- Pausa. Molt bé, Inicie resucitación cardiopulmonar. vale. Pare Maria. Un cop el DESA desfibrile, sempre continuem, analitza una altra vegada el ritme i llavors el mateix DESA ens diu reinici reanimació cardiopulmonar. Això vol dir que no ha funcionat. D'acord? El DESA mai desfibrilarà si ha funcionat, si el cor torna a bategar. Per tant, és totalment segur utilitzar-lo. A més, com heu vist, la Maria ha hagut de pretar el botonet perquè fes la descàrrega. Sí. I abans de pretar el botonet diu asegúrese que nadie està en contacte con el paciente. D'acord? Llavors, nosaltres el que hem de fer és assegurar-nos que a la zona no estem en contacte amb el pacient. Bé, heu vist que és senzill. Sí, és senzill. Sí? Si us preguntem què és el primer que hem de fer per... quan... Primer analitzar si respira. Sí. Abans de respirar hi ha una altra cosa. Li aixequem la barbeta. Abans d'analitzar la respiració hem d'analitzar una altra cosa. Ah, sí, està conscient, tens raó. Consciència, potser que estigui conscient i estigui ofegant. Sí. Els nervis del moment, això, no? Això també hi fa molt, Vull dir que no tothom està preparat per l'escena que ens has explicat tu del tren, no? Vull dir que no tothom està preparat. Si ets al món sanitari, entenc que sí, Ho has de tenir molt clar. Ho has de tenir molt clar, però si no ets al món sanitari no ho has fet mai, no? Però quin és el pitjor que pot passar? Jo sempre penso, a veure, el pitjor que podria passar, què és? Que li féssim una RCP i no estés mort? No estés mort. No estés en parada cardiorespiratòria, que seria una mort. No passa res. Què passaria? No passa res. Es mouria, Li faríem mal. No, correcte. Respondria a l'estímul. Para, no? Clar. Aleshores, ante la duda, començo a RCP. I la mateixa persona que està al terra ens indicarà el què. I anar-ho fent fins que arribés al 112. Potser estàs 20 minuts, taca. I és el que dieu, que cansa molt, és molt cansat. Però, tot i que cansi, val la pena. No? És un esforç que s'ha de fer i des d'aquí convidem a no perdre la por, a fer alguna cosa. Si no fem res, segur que no se'n sortirà. Si fem alguna cosa, doncs... Molt bé. En aquesta activitat que vam fer a Cervera el divendres passat, va vindre una senyora gran que va vindre a tot, vam fer una xerrada, vam fer un taller i ella es apunta tot. I quan va arribar, què tal, allò que xerres, no? Que bé que heu vingut, tal i qual. I em diu, saps per què he vingut? No sé si t'ho he explicat. Saps per què he vingut? Perquè jo m'he trobat amb 5 parades cardiorrespiratòries. Hosti, tu! Amb 5! No? D'aquí Cervera una gran, I no treballa al món sanitari? No. Una dona gran, teniu les fotos penjades a les xarxes de la senyora fent el taller de RCP, perquè... I llavors ella mateixa va dir, jo, quan em passi això, vaig a buscar un mosso veí que tinc. Sí? Diu, però clar, jo entenc que sempre potser no hi ha aquest bon home a casa, no? Llavors, hòsties, com que és algo que em passa en freqüència, vull dir que és molt més freqüent del que creiem. Clar. Molt. I és jo les que m'he obligatori trobat, actuar, no me les he trobat a l'hospital. Treballant. Sí. Me les he trobat al carrer. Vull dir... Una amiga meva també li va passar, se li va desplomar caminant per Barcelona, allà al mig de la cera un tio al davant i sí, va fer això, va trucar al 112 i va intentar, però clar, no en sabia i al final, clar, l'ambulància va tardar 10 minuts i es va morir. Clar. Al final, l'important també és avisar al 112 perquè ells ens diran el que s'ha de fer. Si tu dius que no sé què he de fer, diran, doncs fica les mans entre... O sigui que està bé almenys avisar perquè ells et diran tot el que has de fer.
Ara podem dir que tot botifler pot salvar una vida. Tot botifler pot salvar una vida i ho heu explicat superbé. Es nota molt que sou profes perquè ho heu fet d'una manera molt didàctica i s'ha entès superbé. I és això, no? Animem des d'aquí que la gent perdi aquesta por i que si mai s'hi troba, som-hi. Perdre, no? Calmar-nos. Sí que hem de tancar com amb unes conclusions així. Sí. No? Serien, el primer, formarnos i aquesta responsabilitat l'hem de prendre nosaltres com a persona, no podem demanar a les administracions perquè és que ningú pot aprendre per nosaltres, per tant no podem traslladar el típic que fem és que no m'ho han ensenyat, no, perdona, és que no ho has après. Per tant, aquesta seria la primera conclusió, aprendre'n. I la segona seria empoderar-nos, tots els ciutadans i ciutadanes, per poder-ho realitzar en qualsevol moment. Perquè això, l'apoderament aquest moltes vegades no requereix ni de coneixements. És senzillament el fet de creure en que ets capaç de salvar una vida. I almenys no passa de llarg. Com segurament molta gent aquell tren, no? Segurament no. Un altre dia podem analitzar els perfils, les reaccions de les persones davant aquestes emergències. Això també... Això dona. Això donaria per... Esteu superconvidades a tornar, per favor. I fer una altra càpsula un altre dia. Bé, superbé. Moltes gràcies. Deixem aquí. Moltes gràcies per haver vingut. Supervisual. El Ramon també. El Ramon també. Gràcies per venir. Se n'ha sortit. Ara el taparem. I gràcies per haver vingut. Gràcies a vosaltres. Gràcies. Honestedat, estic en captivitat, dissociant la veritat. Però tu tranquil, és millor riure's de la vida que morir vivint. Tots abduïts, la movie m'atabala, però jo crec en el destí. Una aparició m'il·lumina a mitja festa. Fem alguna cosa que aquesta pària pesta. Para el paripé, un tiraré per la finestra. Tranqui, tu tranqui, que ara això s'arregla. Una revelació, m'obre els ulls a mitja festa. Aquesta cerimònia és avorrida i somnolenta. I ara dinamitem la trama perquè deixi de ser un drama la ridícula ballada d'un sol ús i fraudulent. El ejército del Ebro, rumba, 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 la. El ejército del Ebro, rumba, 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 la. Una noche el río pasó, ay Carmela, ay Carmela. Una noche el río pasó, ay Carmela, ay Carmela. Som molt poc conscients de la història que ens envolta. Això, que podria semblar una afirmació antoixa i moralista, no ho és gens perquè jo precisament m'incloc. M'explico, fa uns dies vaig fer una sortida als espais de la Batalla de l'Ebre i crec que parlaré per la majoria, si no m'ho desmentiu, que si dic que és una zona molt desconeguda, amb poca tirada més enllà del que pot ser el turisme de sol, bicicleta, etc. I aquest desconeixement, i aquí ja vaig més al que deia de la poca consciència històrica, i el fet que molts hem viatjat i hem anat, per exemple, a un camp de concentració, no? Jo no. Però potser si vas a Alemanya, no? O a Polònia... Sí, a Polònia i a Mauthausen, em sembla que era. Sí. No vull posar al mateix nivell, no? El Guerra Civil, Segona Guerra Mundial, però el que sí que vull és que serveixi simplement per apuntar la cosa aquesta de valorar i visitar allò de fora, però també el que tenim més a prop, no? Podem dir cop de cotxe. Bé, aquesta tendència, tot i ser molt pròpia dels humans, també té relació amb una cosa ben espanyola, que és la manca de reparació que hi ha hagut de la Guerra Civil, no? Malgrat els més de 80 anys que han passat des del final del conflicte, recordem que després va venir una llarga dictadura que ho va voler deixar tot ben tapadet i una transició que va fer exactament el mateix. S'ha fet molt poc i encara hi ha moltes ferides obertes. Però tot i així, a casa nostra, el Memorial Democràtic ha fet molta feina i comptem amb molts espais de la Guerra Civil. També a la Segarra. Jo ara estic fent el mateix que me'n vaig a parlar de l'Ebre, però recordem que aquí tenim espais ben a prop i que es poden visitar. Tenim el camp d'aviació, tenim el Jaume Balmes, etc. La universitat. Arriba el tema. Com us deia, fa uns dies vaig fer una sortida per la zona de la Batalla de l'Ebre i ara m'agradaria portar-vos 5 espais que crec que val molt la pena visitar. Tot està, perquè ens ubiquem, entre les comarques de Ribera d'Ebre, capital Móra d'Ebre, que no és Móra la Nova, que són dues coses diferents, Móra d'Ebre, i a la Terra Alta, és a dir, capital Gandesa. Sí? No anem a pensar amb el Trabucador i baixem a baix més cap al sud, sinó això, la zona de Ribera d'Ebre i Terra Alta. Un petit apunt abans. Sí. Mauthausen, és que ho he buscat, dic, perquè no ho sabia segur i creia que em confonia. Auschwitz sí que és a Polònia, però Mauthausen és a Àustria. És a Àustria, d'acord. Ferrades. Bon apunt.
Perfecte, Roger, Perdó. gràcies. Per ubicar-nos històricament, la batalla de l'Ebre va ser la més llarga de la Guerra Civil, va durar 115 dies, es va iniciar el 25 de juliol i va durar fins al 16 de novembre, sí? Total 1938. Va ser una batalla de desgast total, va ser una estira i arronsa tota l'estona entre els dos bàndols, entre els republicans i els nacionals, sobre tot el terreny que envolta el riu Ebre. Tot plegat va tenir un cos humà terrible. El balanç és de 30.000 morts. Al final de la batalla va marcar també un final clar de la Guerra Civil, diguem, al novembre del 38 ja estava tot el peix venut, tot dat i beneït, però no va ser fins a l'1 d'abril del 39 que va acabar la Guerra Civil. Anem a les recomanacions aquestes que us deia. Recomanació número 1. El Centre d'Interpretació 115 dies, que porta precisament el nom dels dies que va durar la batalla, que està a Corbera d'Ebre. Començo, doncs, pel museu, que és el museu més important, jo crec, potser de tota la Guerra Civil, però si més no de la batalla de l'Ebre. A banda d'una explicació històrica excel·lent, en destaco sobretot hi ha molts materials i t'ensenyen què portaven els soldats de cada bàndol, no? I el que em va cridar més atenció és que pots veure material que es va reaprofitar després de la guerra. És a dir, la gent, clar, no tenien res per menjar i sortien a buscar el que fos. Metall, llaunes que encara estaven per obrir, el que fos. Llavors és molt curiós perquè hi ha una secció del museu que és tot de materials que es van reaprofitar. Llavors, per exemple, podem veure una bomba de mà que van posar com a pom de porta. Hòstia. És molt curiós. Després també hi havia com una cosa per aguantar espelmes, que era com també venia d'una bala, bé, moltes coses. I bé, en destaco també un audiovisual que està al final de tot, amb testimonis que van viure el conflicte des de Corbera d'Ebre. I això ho enllaço amb el punt número 2, segona recomanació, que és el Poble Vell de Corbera d'Ebre, potser us sona. Aquest espai és un testimoni cru del que va suposar tot el conflicte. El poble de Corbera va viure molts bombardejos, sobretot durant l'agost del 39, perquè estava a la primera línia republicana. De fet, va quedar tan i tan destruït que es va decidir desplaçar el poble a sota del turó, on estava ubicat. No el van reconstruir. I des d'aquest turó, al Poble Vell, és on podem veure el poble caigut en ruïnes. Es pot veure tot, finestres encara caigudes, cuines desmuntades, vull dir, és bastant impressionant. I després també tenim l'església del poble, que crida molt l'atenció perquè es pot veure a les parets l'impacte de la metralla, i com que el sostre va caure, no van decidir refer-lo, sinó que hi ha un sostre translúcid. Llavors, és una església molt il·luminada i bé, és bastant curiós. Anem a la recomanació número 3. És el moment de calçar-nos bé per fer una mica de ruta i fem camí des del poble de Pinell de Brai per la serra de Pàndols, que és la cota 705. Ara potser això sona molt complicat, però no. És una ruta prou assequible, penseu que si l'he fet jo la pot fer tothom, d'un matí, més o menys, unes 3 hores o així, 3-4 hores. El punt més alt, la cota 705 era un punt molt alt, molt important per controlar. Clar, vull dir, això qualsevol conflicte interessa, no? Els punts aquests alts, sobretot abans que no hi havia tanta cosa tecnològica, per exercir control. Llavors, quan arribem a dalt, ens trobem com un doble balcó amb unes vistes impressionants i allà hi ha el Monument a la Pau. I en aquest punt és on cada 25 de juliol fan l'homenatge a la lleva del biberó, els biberons, que els hi diuen. Ara, per exemple, aquest últim homenatge que es va fer el 2023, només hi va anar un biberó, un combatent que queda viu, que té 102 anys, clar, evidentment. Potser en queda algun més que no va poder anar a l'homenatge. Sí, hauria de ser molt jove. Però, clar, ara ja és una cosa més de familiars, historiadors, que van allà cada 25 de juliol. Punt número 4. Memorial de les Camposines a la Fatarella. La zona de les Camposines va ser un nus de comunicacions molt importants, una línia de defensa molt important, i es va decidir construir un espai de dol i de dignificació. Sí, és un memorial. És molt curiós perquè és un espai arquitectònicament molt ben pensat, hi ha un espai a la part de baix amb una ossera on es dipositen els combatents no identificats, i això? Bé, jo segueixo. Sí. I on podem trobar fotos i textos dels que encara estan buscant, bastant emotiu. I a dalt hi ha un mirador amb molt bones vistes, on s'hi pot pujar a través d'unes escales que imiten una trinxera, molt recomanable. I bé, i a dins, no sé si ho he dit, hi ha una ossera on s'hi van dipositant totes aquelles restes no identificades. I finalment, punt número 5.
Una recomanació que és una mica trampa, perquè és en realitat triple. I és perquè us pugueu, posar bastant de forma real dintre del conflicte. La zona de la batalla a l'Ebre permet visitar diversos espais de primera línia, espais des d'on es disparava i des d'on també es defensava. I són de visitar lliure, per tant, és simplement anar fins allà amb el cotxe i tu mateix pots veure trinxeres, etc. Llavors, si voleu sentir què és estar dins d'una trinxera, podeu anar als Barrancs, que està a Villalba dels Arcs. Després també en una trinxera tenim les DBs a la Fatarella, que ho he mencionat abans, on cal destacar un refugi que encara està fet amb sacs de sorra. Sabeu aquesta imatge tan de pel·li de les trinxeres amb sacs de sorra i així? Doncs hi ha un refugi, tot recuperat, evidentment, i ben cuidat, la veritat. I també tenim un campament militar republicà. Per tant, en campament no us imagineu les tendes de campanya, que també és molt pel·liculero, sinó que van fer realment un campament republicà amb pedra, vull dir, amb construccions de pedra. I allà doncs, és d'on ideaven totes les maniobres, hi havia la comandància i també hi anaven els soldats que, per exemple, estaven ferits i havien de descansar uns dies. Fins aquí aquests espais que es queden curts davant tot el que hi ha. Penseu que és un conjunt de 23 espais històrics, només de la batalla de l'Ebre. Hi ha 4 centres d'interpretació. Tota la informació, que són un mapa fantàstic per cert, horaris, preus, visites guiades, ho teniu a www.batalladelebre.org. I per acabar, una frase del Cerveri Josep Benet, polític, historiador, impulsor del còstum de la Guerra Civil, va dir: Algú creu realment que els que hem patit la guerra i la gana podem tenir amnèsia? Seguint Benet, doncs, recordem sempre, si us plau. Pero nada pueden bombas, rumba la rumba la rumba la. Pero nada pueden bombas, rumba la rumba la rumba la. Donde sobra corazón, ay Carmela, ay Carmela. Donde sobra corazón, ay Carmela, ay Carmela. Per fer-ne un bon mandongo. Si el rei vol corona, corona li darem. Bastant bona aquesta després de parlar de la batalla de l'Ebre. Sí. Canviem una mica el registre, ara és una mica més en plan risites i humor i tal, Sí, també està bé, estem seriosos avui, Sí. Quina muntanya russa de paraula. Sí. Anem de cara a barraca, que ja estem saturats de tantes suculentes notícies, perquè miris on miris és impossible resistir-se. Aquest programa sembla que es faci sol, no? Amb tants col·laboradors encoberts que ens faciliten la feina per fer seccions com aquesta. Ja tenim la pastera plena de bon bif, davantals a punts, així que endavant amb el mandongo. Puja el Robert. Arribem a Passadells, però si... La primera és obligada, no? La princesa Leonor està fent moltes coses, tot i no ser catalana. I sense que ningú li hagi preguntat si les vol fer. Sí. Això també és important. Aquesta noia, li toca. Que cada dia es veu més gran. És jove aquesta noia, no tenia 18 anys. La veieu, sí. Sempre que tingui molts més anys. Ara feia un parèntesi molt ràpid. Sabeu que a la germana li posen sabata plana perquè no es vegi més alta que ella? Això no ho sabia. Sí que però ho sabia. No plana, planíssima. Molt plana. Ella ja va amb talons. Com de bebè, que són allò soles. Ella ja porta talons i si ho vaig veure, ho vaig sentir. Ostres, no sabia per això. pur efecte estètic, vull dir, una tonteria. Sí. Bueno, doncs el que dèiem, no? Últimament no pare que si jura la bandera a l'Acadèmia Militar, que si els Premis Princesa Astúries, on diu al discurs que entén el seu deure i les seves responsabilitats, com si aquesta noia hagués hagut de renunciar a gaires coses. Li hem de donar les gràcies. Gràcies, és que clar, no. Pues segurament van ser aquests Premis Astúries van ser els últims de la Leti, Oh, se li acabe. Perquè es veu que quan fa els 18 anys canvia... Els fa ja, no? Sí, els fa els següents, ja representa que ja són els d'ella. Llavors, clar, fins ara estava fent com de... Però passarà a ser ja ella la nova... Serà la princesa ella d'Astúries. Sí. O sigui que... No s'acabarà mai. Sí. La Leti per això va dir aniré allà ben engalanada per demostrar poderio i anar amb un vestit Terminator, que li dic jo, que anava així amb un ombro... Negre. Està molt forta, Negre. Sí, negre, així, amb l'ombro descobert, amb uns bíceps, que dius que no el catxi ningú perquè la primera comença aquí a repartir.
Sí, va ser bastant bo. També, és veritat. Aquí la Marta Pontnou ens faria... Una bona anàlisi. Hauríem de tornar a entrevistar aquesta noia perquè aquesta noia analitza molt bé d'això i segur que vol dir alguna cosa, aquell negre, el pentinat... Com molt empoderada, saps? Aquí està. I en canvi les nenes anaven vestides així com molt de nenes petites, diguem, saps? En canvi ella molt... Està tot pensadíssim. Sí. Molt bé. I bueno, va, anem per la segona i última i tancarem aquí. Aquest cap de setmana passat va debutar un nou ídol culer amb el primer equip del Barça masculí de futbol, no sé si ho vau sentir, va ser contra l'Atlètic Club. Es diu Marc Guiu. És un xaval de 17 anys, de Sant Celoni, que va pujar del juvenil i que ja ha jugat més minuts amb el primer equip que amb el Barça Atlètic, que és el Barça B. Bueno, tothom en parla perquè va tardar menys de mig minut a marcar un gol, no? Que això és, hosti, debut somiat, no? Arribar i moldre, I ara s'està revisant si té el rècord de la Liga de precocitat golejadora, perquè, clar, va ser molt ràpid en un debutant. Bueno, la qüestió no està en el gol, que ja està bé, sinó és com s'estampen amb el seu cognom tota la premsa espanyola, que fa bastanta gràcia. Després del mític Sex Fàbregas, arriba Marc Guiu, molt ben recollit en aquest tall de l'APM, que és brutal, escolteu. Última imagen, Marc Guiu con su familia. ¿Qué? Marc Guiu. ¿Sex se escribe así? Va a entrar Marcos Alonso y... ¿Quién es? Guiu, ¿no? Guiu. El gran protagonista del día. Vamos a ver el gol de Marc Guiu. ¿Quién demonios es ese? Tiene miedo, Guiu. Otro más. Marc Guiu. Mare de Déu. ¿Cómo se dice que me lo tengo que aprender? ¡Apunta! Marc Guiu. Fácil. Si es que soy tonto yo. Hay que ponerse las pilas un poquito. Doncs sí, xiquets, sí. Vinga, va, tanquem. Bon mandongo. Tanquem ja la paradeta d'aquest 42è programa, però no marxem sense una nova reflexió útil o inútil. Això ja ho decidiu vosaltres. Diu així, a tots aquests que vau anar a comprar l'iPhone 15, aquest hivern estareu d'enhorabona, perquè es veu que s'escalfa tant que també el podreu fer servir d'estufa. Aquests d'Apple, O sigui, amb això i un patinet a casa, un patinet elèctric ja fas. Ara que diuen els Apple, l'Òscar Andreu, el monòleg que vam anar al Memfest, va dir que la monarquia, els Borbons, són com els Apples, no? Us en recordeu que va dir això? No, ja era, jo no hi vaig anar. Sí que hi era, però ara no me'n recordo. Aviam, què va dir? No, parlava dels Borbons, no? El primer, el segon, el quart, no sé què, i diu, això és com els Apples. Sí. Felip VI, això és com els Apples. Molt bo aquest monòleg, per cert. Com els iPhones, perdó, que cada any un, no? Cada rei un número nou. Clar, cada any, home, s'ha de vendre, Sí. Doncs amb els Apples i amb l'Òscar Andreu pleguem. Gràcies, Robert, per fer que tot això soni i aquests moviments que t'hem fet avui damunt i avall de la disco ha estat molt bé. Gràcies a tots per escoltar-nos. Som el podcast més escoltat a la Casa Real. Som els Botiflers. Gràcies. Adéu. Adéu. Fins la